Tinc 30 anys, vaig néixer aquí i em fa molta vergonya ser andorrana i no poder accedir a un pis digne i més amb el meu gos. Perquè ara mateix, amb la situació que tenim, és que és molt difícil trobar un lloguer. Tinc 2 feines, tinc la meva feina normal, faig extres, perquè lamentablement ho he de fer perquè és que si no, no puc estalviar. I com a jove és que no puc viure sola. No puc viure sola. Fa 40 anys que vinc aquí, soc andorrà i bé, he vigut bé fins que em vaig jubilar compartint amb el resto familiar viure. Amb el que queda de pensió poc per fer. És la primera benefició que vaig aquí a Andorra, perquè fins ara treballava i no era compatible el treball amb això, i avui m'he trobat que crec que s'ha de sortir per fer-se notar que n'hi ha una altra Andorra, perquè els governants viuen en un altre món. La classe treballadora està ofegada, està molt ofegada. Hi ha molta gent que està afectada pels lloguers alts, perquè la qualitat de vida és molt alta, perquè tenen uns salaris congelats i destino més del 50% a pagar l'habitatge, sí. Sí que ens han anat augmentant a poc amb els anys i tal, però també tenim intenció de canviar-nos de pis i ara mateix és impossible, perquè el que t'estan demanant per un pis són 1.000 euros. 1.000 euros per un pis que tingui cara i ulls. No és factible viure a Andorra. Jo comprenc tota aquesta gent que vol marxar, que no s'ho pot permetre estar aquí. Ara mateix no estan afavorint a la classe treballadora. També penso que han de pensar una miqueta amb la gent del país de classe obrera. Jo no vull marxar a viure a la Seu i és el que em trobaré, que sóc andorrana i per causa d'això, si vull viure en un lloguer digne, he de marxar a la Seu i jo no vull marxar del meu país.